creure en Déu és una frase molt ambigua. És l'experiència. L'experiència que hi ha alguna cosa més, que potser la paraula, encara que sigui grega, ho expressa d'una manera més global, misteri. I aquest misteri no és una invenció teva, sinó que potser tu has sigut una part d'aquesta evolució, d'aquest misteri, de la realitat, en el qual hi ha un element diví, incompatible, irreductible, a la consciència humana i a la realitat material. Déu Pare és silenci. Sant Ireneu diu això. I que del silenci va sortir la paraula. Tota paraula que no sorgeixi del silenci és una mentida. I sense silenci no hi hauria paraula. El silenci és l'ànima mateixa de la paraula. Però perquè la paraula sigui paraula, té que tenir una llavor de silenci que a vegades necessita el silenci per ser cultivada i créixer. Deixem estar que només les religions, entre cometes, i organitzades puguin tenir monopoli de la religió. Inclús aquí, a l'Occident, amb les religions monoteïstes, la religió està molt unida a una certa organització. La Índia no té església, l'hinduisme és viu i no té cap administració central. No té cap òrgan que sigui el representant de tots. Les religions no tenen representant, tenen creients. I en aquest sentit, que les religions es preocupin de l'aigua, de la injustícia, dels refugiats, de 50, dels immigrants, del deute mundial, quan són injustícies flagrants, que aquí nosaltres vivim bé i no fem res i no movem un dit, almenys mobilitzar una mica les consciències i dir això, des del punt de vista més profund de l'ésser humà, que és el religiós, no pot anar. Els procediments no han de ser els mateixos, no pot ser violents, però podem canviar cadascú de nosaltres una mica o molt i aleshores les coses aniran canviant. És que jo crec que un dels grans escàndols del món modern és l'exèrcit. Pensar que un tant per cent molt gran del pressupost nacional està dedicat a la defensa és vol dir que estem molt malament de salut psíquica. I a més, hi ha una diferència entre la meva espasa, que si tinc la consciència neta, no tremolarà la meva consciència i guanyaré. Però des de 5.000 metres d'altura, de deixar que caure bombes, per això no necessita ni consciència ni neta, ni bruta, ni res. Necessita una mica de tècnica. I sí, les guerres han degenerat. La guerra no era el que era abans. Hi ha hagut un canvi paulatí, molt lent, i ara comencem a donar-nos compte que no hi ha manera de justificar cap guerra, ni una. Clar. Ni preventiva, ni defensiva. Si jo penso que vostè em va enganyar, m'enganyarà, en primer lloc, no saber somriure, ser hipòcrita. En segon lloc, perdré els cartutxos intel·lectuals, els que siguin, a la meva butxaca. No sabré estar disponible per que vostè em conegui. No és el millor conèixer-lo. Deixar-me conèixer. És dir, coneixement, enriquiment mutu. Com en dic, fecundació mútua. Uh-huh. I a vegades, quan parlo així en confiança, dic, per favor, no poseu, com en diu, preservatius culturals. Deixa't fecundar. I això vol dir la superació d'uns dels divorcis més letals, més criminals d'aquesta civilització. Quins indicadors? És el divorci entre el coneixement i l'amor. Quan jo vaig a París i veig Montmartre i Jean d'Arc com a festa nacional, és un símbol religiós. Hem perdut el valor simbòlic i venem a veure el valor simbòlic dels altres. Si jo prohibeixo amb una nena
d'una família fonamentalista islàmica de Albel, el pare li dirà: no vaig a l'escola, nena, t'enviaré a la meva escola islàmica on verdaderament et faran fonamentalista. O sigui que gairebé, és el corrent, és al revés. Quan jo no tenia ni idea del poble de Tavertet. Jo buscava un lloc fora de Barcelona. I buscant un lloc fora, vaig tenir una pana. I vaig anar, naturalment, a Can Miquel, a la fonda. I el Miquel em va dir: hi ha un senyor que ara es vol vendre una casa. Home, a Tavertet es pot viure el silenci, si un vol. Si un vol. El silenci no es dona gratuïtament. En certa manera l'has de mereixer. Què som, doncs? Petites gotes d'aigua que arriba la mort, xop, cauen al mar de la divinitat o del res o el que vostè vulgui, no? Què li passa a la gota d'aigua quan ve la mort, que desapareix com a gota? A la gota d'aigua, la gota d'aigua desapareix. Què li passa a l'aigua de la gota? L'aigua de la gota, al revés, aquesta dificultat que teníem de comunicar-nos perquè hi ha aquesta tensió superficial que fa que la gota sigui la gota i ens barallem marit i muller o el que sigui, desapareix. Si durant la meva vida mortal descobreixo que sóc aigua, em realitzo aigua, aleshores la vida eterna no moro.